Bon dia a tothom, estem en directe a través del Facebook Live del canal de Noel Amat. Com veieu, estem just a la plaça Farners, avui en aquesta acció especial que farem des d'aquí la plaça, vinculada amb el campanar. Amb nosaltres també tenim a dos activistes, el conegut Xavi Amat, que és una de les cares visibles d'aquest moviment des de fa ja 25 anys, i també a la Gisela, una de les portaveus de la plataforma. Gisela, explica'ns una mica què farem avui. Doncs avui penjarem les pancartes aquí a la torre del campanar. Penseu que ens hem d'unir-nos tots ara ja per derogar l'AMAT, perquè ens queda molt poc temps. Si no ens hi posem ara, ens la imposaran. I les penjarem aquí al campanar perquè les veiem i perquè recordem el poc temps que ens queda. Aquesta és una acció que estem retransmetent pràcticament a tres bandes. La primera és des del canal YouTube, des d'una càmera fixa que hi ha en un dels terrats de Santa Coloma, en el qual veureu directament com es canvia, diguéssim, com es pengen aquestes pancartes aquí en el campanar. L'altra és una visió interna des de l'Instagram Live, que també el podeu seguir, en el qual estem pujant uns quants activistes en el campanar per fer aquesta acció directa. I també tenim aquesta altra visió, que és des de la plaça Farners. Aquí sota veieu les mesures, aquí teniu les mesures de la plaça, que és un lloc molt característic d'aquí, amb el campanar, l'església, i veureu aquesta, diguéssim, altra perspectiva d'aquesta acció que fem avui. Carpes, aquí dalt. Doncs tenim tres companys. Mira, estan que al nivell. Pugem pel campanar. Sí, estan al nivell on hi ha les campanes. Ara estan on hi ha les campanes. Si seguiu per Instagram Live, veureu com van pujant aquests companys pel campanar. A banda de l'impacte, diguéssim, físic, que és evident que és una agressió visual impressionant, també hi ha tots els problemes que pot generar a nivell de salut una torre d'aquestes característiques a la població, i com no, la destrossa evident que es farà d'aquest paratge natural de les Guilleries, que és impressionant, no? Llavors, I que no és una torre aïllada que la veus allà, sinó que és la torre, tot el que es desforesta al voltant i tot aquest passadís de torres que van unes encadenades amb les altres. Penseu que es pengen quatre pancartes per les quatre cares. Aleshores, ara estem esperant que puguem veure com es penja per aquesta cara que estem nosaltres. I d'alguna manera també és el punt més alt davant del paisatge que tenim aquí, que hi ha unes vistes impressionants, ja ho veureu ara quan el company que està fent Instagram Live estigui dalt i ens puguin ensenyant. També és una mica la cara visible de cara a aquest paisatge que tenim aquí davant. I és el que interromp. Ja estan a dalt. Us veiem a dalt de tot, just al costat de la campana. I després també tenim un altre company per sota del rellotge. Penso que també és important de dir que ara ens estem mobilitzant per al futur del nostre territori, per al que volem deixar a les futures generacions, no? Quin model energètic volem deixar, quin món els volem deixar. Doncs també és per això que ens mobilitzem, no? per tenir un món més sostenible, per tenir un món més habitable, diríem, fins i tot. I ara estem veient ja imatges des de l'Instagram Live que estan estan ja posant el material, les pancartes cap a dalt, i van per començar a fer el seu muntatge. A dalt hi ha unes vistes impressionants, les hem pogut veure ara mateix, i realment avui el dia ens acompanya molt, no hi ha ni perill de pluja, al contrari, que hi ha un dia ben assolellat que ens permetrà veure bé aquestes pancartes. Com ho podríem fer, però, Gisela, la gent que ens estigui veient o que vegi aquest vídeo, que diu, vale, sí, jo el tema de la AMAT no vull que facin aquesta bestia d'aquí, ja ho entenc, ja tal, jo ja ho segueixo. Quin seria aquest petit esforç que la gent podria fer? Ho dic perquè podríem donar idees, sí. Perquè sovint diu, bueno, sí, què hem de fer? Hem de signar en algun lloc? Hem de donar diners? Què podríeu fer? Vale, jo la primera cosa que diria és que podrien seguir les nostres xarxes socials, d'acord? No a l'AMAT Selva, a Instagram, a Twitter i a Facebook, i després la pàgina web.
d'acord? Que allà trobareu també les accions i tot el que anem fent. I per tant, potser a vegades trobareu una acció en la que us ve de gust i implicar-vos, teniu temps, aquell dia podeu fer, doncs seguir això. I després també petites accions, per exemple, ara tenim a la pàgina web la possibilitat de descarregar el cartell de... deroguem la mat, no? La natura ens crida a derogar la mat, us el podeu imprimir i el podeu penjar al capot del cotxe, que tothom que vegi el vostre cotxe el veurà allà enganxat, el podeu enganxar a l'escala de casa, als vostres comerços. Després estem fent samarretes noves amb el disseny de, si heu vist un cartell molt maco que va fer en Joan Turo, l'il·lustrador de llibres infantils, doncs una il·lustració preciosa, doncs noves samarretes. Jo no em puc mobilitzar, no puc fer tot això, però puc comprar una samarreta, puc comprar una ampolla de ratafia. No sé, si es fa una crida, formo part del grup de WhatsApp d'informació de Nolamat perquè vull estar informat, i un dia es fa una crida perquè es necessita doncs un aparell de música i resulta que jo en tinc una a casa, doncs el puc cedir. O sigui, a vegades podem col·laborar amb material, sí. Podem col·laborar, si volem econòmicament, podem col·laborar senzillament amb imprimir-nos aquest cartell. I compartir-ho, no? Compartir-ho. Penso que el Boca Orella en aquest sentit és el que pot ajudar més. Pel que sabem, s'està començant a haver-hi converses, algunes per posar-se d'acord, per mirar a veure com encaren tota aquesta oposició que hi ha, com es canalitza, si es deroga, si es miren alternatives, una mica està en aquest punt. Parlant d'això, i ara us volia dir que ja s'han completat les quatre cares. Molt bé. I els companys estan acabant i ara, no sé, potser ho podeu seguir a través de xarxes. Ara us passarem des de les nostres xarxes totes les imatges que hem pres en relació a l'acció aquesta que hem fet avui. Ho tindreu des de tots els angles possibles per veure, diguéssim, l'espectacularitat de les perspectives i de la vista que es té des del campanar. Recordeu que ho estem seguint des del canal de YouTube, des de l'Instagram Live i des d'aquests comentaris que us estem fent des del Facebook Live.